Bé, bona tarda a tothom. De fet, jo no sóc el que hauria d'estar aquí, hauria d'estar el president de la federació, el senyor Prevalls, però la seva malaltia li impedeix estar aquí entre nosaltres i, per tant, seré jo el que faci al Parlament de la federació per celebrar el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Distingides autoritats, amics tots, tornem a celebrar el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Un dia festiu, un dia per recordar a tota la societat que som aquí. Un dia que, com ens fèiem ressò l'any passat, posem de manifest que sent membres actius i no passius d'aquesta societat, reclamem la dignitat com a persones. Un dia en què, des de les associacions de la diversitat funcional, hem de ser forçosament reivindicatius envers dels nostres drets. Aquest any hem volgut posar èmfasi en quelcom que és complementari als drets de la igualtat dins de la societat. Drets i inclusió, realitat o ficció. Tenim els drets que ens reconeix la Constitució del 1993 i també la Convenció de la ONU dels Drets de les Persones amb Discapacitat del 2006. Drets reconeguts, legalment ratificats i en vigor des de ja fa temps. Drets, en definitiva, que no hauríem de reivindicar, però que encara ho hem de fer. Si els drets no s'exerceixen o no tenim l'oportunitat d'exercir-los o no són efectius, podem concloure, sense equivocar-nos, que ens trobem en el que s'anomena l'exclusió social. En el vessant contrari, ens trobem en què si l'aplicació dels drets és eficaç, eficient, però sobretot efectiva, podrem donar la volta a l'exclusió social i podrem parlar d'inclusió social. Per tant, cal que els drets siguin d'aplicació efectiva. Cal que resolguem, o millor dit, intentem resoldre l'interrogant que proposàvem a la pregunta que dona motiu a aquesta mirada. La inclusió social de les persones amb discapacitat al Principat d'Andorra és una realitat o és una ficció? La resposta és molt complexa. Tenim exemples concrets de que la inclusió social de les persones amb discapacitat al Principat d'Andorra no s'està duent a terme d'una manera real i efectiva. Exemples en el món de l'educació, en el món laboral, en l'accessibilitat universal, tot i tenir en compte uns ajustaments raonables en el temps, etc. Cal, per tant, afirmar que no tenim inclusió social per a les persones amb discapacitat? La resposta és que no a mitges. La diversitat funcional constata els esforços que les autoritats estan fent per tal de poder adaptar-nos a la legislació aprovada, però és necessari, d'una vegada per totes, passar a l'acció per a que la inclusió social de les persones amb discapacitat a la societat sigui l'adjectiu d'efectiva. Ahir, en la seva conferència, el senyor Josep Maria Soler ens deia que la Convenció ha de ser el motor del canvi. Es constata que el motor fa més de 2 anys que no funciona. Potser es va en primera velocitat, però tampoc sabem, ara per ara, en quin lloc del camí ens trobem. Hem de passar a l'acció, tothom ho diu. Ja no ens val dir que estem estudiant aquesta o l'altra llei. Ja no ens val dir que en aquest aspecte o en l'altre ens cal un procés participatiu o un estudi acurat. No fa gaires dies, membres del govern ens demanaven paciència. La tenim, de ben segur. Des del 2003, que la diversitat funcional, a través del CONADIS, ha anat exposant les mancances detectades. Mancances que han porten, i si no ho solucionem, portaran finalment a l'exclusió social de la que tothom parlem. Sabem que el govern hi està treballant i l'encoratgem a fer-ho de manera més ferma. Nosaltres també hi treballem. Com molt bé diu la Convenció, ho hem de fer plegats i això ho trobem a faltar. Res pels discapacitats sense els discapacitats.
I això cal tenir-ho molt present en totes les accions que s'engeguin, en tots els programes, en totes les normes. Però totes han de tenir un denominador comú, l'efectivitat. Si no són efectives, no hi ha inclusió social. Per ser efectius, també caldrà sensibilitzar a la societat. El vessant social de la Convenció ha de ser la nostra bandera, el nostre convenciment i el de les nostres autoritats. A la fi, també la de tots els nostres ciutadans. No pertoca a les persones amb discapacitat adaptar-se a la societat, sinó que com a titulars de drets que som, la societat s'ha d'adaptar a nosaltres, a les persones amb discapacitat, tenint en compte uns ajustos en el temps raonables. Aquesta és l'única inclusió social vàlida. Tots plegats ho hem de fer possible. Gràcies i gaudiu de la festa. Ara, sí, però el meu ja està molt fotut. Bona tarda a tothom. Toni Lara, gràcies per la vostra presentació i gràcies al tresorer de la FAT per les paraules que ens acaba d'adreçar i també desitjo una prompta recuperació al president de la Federació Andorrana de Discapacitats. Bé, avui, dia 3 de desembre, és un dia declarat per les Nacions Unides de festa per commemorar els drets dels discapacitats, de les persones amb diversitat funcional. Abans, però, de continuar amb el meu Parlament, m'agradaria avui recordar un moment que és un dia de festa, però també avui, malauradament, és un dia dur i difícil per als discapacitats en la mesura que acabem d'ahir al vespre a Califòrnia hi ha hagut un atemptat en un centre precisament de discapacitats en el qual hi ha hagut diversos morts i penso que val la pena recordar-los en un dia com avui que celebrem la vostra festa i ells malauradament avui no la podran celebrar. Dit això, des de govern agrair-vos la festa que esteu fent avui a totes les associacions que formeu i que treballeu en benefici de les persones amb diversitat funcional i especialment a la seva federació, evidentment, que aglutina en principi a totes les federacions. Dir-vos també que des del Ministeri, des de Govern i des del Consell General sabeu que es va ratificar la Convenció de les Nacions Unides dels Drets dels Discapacitats i que actualment, ahir ho va poder exposar, vau poder conèixer en Pep Soler, el Josep Maria Soler, estem treballant amb l'informe que s'ha de presentar a les Nacions Unides al mes de març de l'any 2016 i que ens permet fer una anàlisi acurada de quina és la situació real a Andorra, tant en relació amb matèria legislativa com amb accions concretes com reivindicar el tresorer, el Manel de la FAT, a Andorra. És veritat que no sempre des de les institucions públiques fem les coses de la millor manera o no les encertem prou bé. Jo el que sí us puc garantir és que al dia d'avui estem treballant de valent perquè aquesta pregunta que heu posat aquí avui, a la que dediqueu la jornada d'avui, de drets i inclusió, realitat o ficció, doncs us garanteixo que nosaltres estem treballant perquè sigui una realitat. Ahir ja vaig anunciar que des de la Secretaria d'Estat d'Ocupació del Ministeri que encapçalo ja fa dies que s'està treballant conjuntament amb l'assessorament d'un expert en la matèria, que és la doctora Berbel, s'està treballant en iniciar un programa des del Servei d'Ocupació per afavorir l'accés al mercat laboral de les persones amb discapacitat o amb diversitat funcional, de manera que tinguin les mateixes oportunitats que una persona que no té aquesta diversitat funcional. Perquè al cap i a la fi el que perseguim entre tots és que una persona amb diversitat funcional pugui tindre una vida exactament igual que una persona que no en té. Tot i que hi tenim present que gairebé un 10% de la població a un moment donat de la seva vida acabem tots amb diversitats funcionals, amb graus de discapacitat que ens impedeixen portar una vida normal si
la societat no ens ajuda i no es posen els recursos per afavorir que puguem tindre aquesta facilitat des del punt de vista dels drets d'igualtat exactament per a totes les persones. Jo us vull felicitar per la festa d'avui, vull donar-vos les gràcies a tots perquè fins i tot per al treball que estem fent des de la Secretaria d'Estat d'Ocupació sé que heu col·laborat les diferents associacions perquè aquesta realitat de que mirem de posar els recursos i les mesures per fer que la igualtat sigui una realitat, però amb vosaltres i amb tota la societat. Jo sé que des del Servei d'Ocupació s'està treballant amb vosaltres i que aviat podrem engegar aquest programa, que això hi confio, i en tot cas us asseguro que nosaltres hi treballarem i no esmerçarem cap tipus d'esforç per aconseguir-ho. Felicitats a tots, que tingueu bona festa i que a poc entre tots puguem dir que drets i inclusió una realitat i no una ficció. Moltes gràcies i bona tarda.